em dic Jordi Balló, soc degà de la Facultat de Comunicació, que és una facultat que reuneix 3 estudis diferents, els estudis de periodisme, els estudis de publicitat i relacions públiques i els estudis de comunicació audiovisual. Per començar, només com a forma de benvinguda, una semblança del Domènec Font, que és el que dona nom a aquests premis, que justament va morir un mes de maig de fa 8 anys, o sigui, de fet, dintre de 10 dies farà 8 anys, i aquests premis porten el seu nom perquè ell va deixar una petjada forta entre tots nosaltres, entre professors i entre estudiants, era un investigador, era un assagista i va ser un professor apassionat. I recordo que una vegada el Joaquim Jordà, que era un altre professor carismàtic que també va desaparèixer, una vegada que presentàvem aquí un llibre del Domènec Font, va dir una cosa que era que el Domènec Font, que havia fet tantes coses diferents al llarg de la seva vida, havia trobat aquest punt de confluència, de reunir el millor de la seva biografia exercint la funció docent. Aquesta crec que és una característica interessant. A vegades la docència té aquesta capacitat d'integració de sabers i de capacitats molt diferents i això crec que és una de les característiques del que intentem fer aquí i aquest acte d'avui és un exemple d'això. Estem aquí gent que venim de camps diferents però ens sentim formant part de la mateixa comunitat. Com sabeu, aquesta edició dels premis està adreçada a reconèixer els millors treballs de recerca de batxillerat que s'han produït en els instituts catalans, en el camp dels 3 estudis que us deia abans, publicitat i relacions públiques, periodisme i comunicació audiovisual. És un acte important per tots nosaltres, suposo que per vosaltres també, pel que significa de reconeixement per part de la universitat d'una metodologia de treball, com és reconèixer aquests millors treballs de recerca, que és una forma de treball sistemàtica, brillant, que reuneix els esforços dels estudiants i dels tutors que els hi doneu suport. I aquest model de treball també és un model que moltes vegades aquí a la universitat ens hi fixem, n'hem parlat moltes vegades, i ens agradaria que el treballar per projectes, que és una de les estratègies fortes des del punt de vista de la renovació docent d'aquesta universitat i d'altres universitats, que treballar per projectes arribés a vegades al nivell de profunditat i al nivell de col·laboració en què s'ha arribat als treballs de recerca de batxillerat. O sigui, per nosaltres, per tant, aquest acte d'avui vull que ho entengueu també com un acte d'establir un lligam fort entre els estudiants que esteu aquí, que evidentment podeu fer després altres disciplines, però potser heu fet aquest treball de recerca perquè aspireu d'alguna manera a formar part o participar en alguna de les universitats, entre altres la nostra, en aquest camp de coneixement i que entengueu que per nosaltres aquest és un gest fort de sentir-nos implicats dintre del mateix projecte. Aquest any hem canviat el format d'aquest acte. Fins ara era un acte que només s'assemblava a la segona part del que serà l'acte, però hem canviat el format i una mica com en coherència amb això que us deia de sentir que és un acte que universitat i batxillerat formem part d'una mateixa estratègia, hem previst això, que cada estudiant finalista presenti molt breument l'abast de la seva recerca, seran 2 minuts, això ja ho hem pactat abans, o sigui, ja està tot establert, però justament aquest dispositiu de poder parlar tranquil·lament de l'abast de la recerca ens sembla que és una manera també de compartir coneixements i de visualitzar els continguts que us ha fet arribar fins aquí. L'acte serà conduït pels 3 coordinadors docents, un de cada un dels estudis. Hi ha la Cristina Perales, que és investigadora i periodista i professora de la Facultat de Periodisme, el Carles Sora, expert en art i cultura digital, que és professor de comunicació audiovisual, i el Reinald Besalú, investigador en comunicació i que és professor de publicitat i relacions públiques. Només per acabar, dius això, per nosaltres aquest acte, que insisteixo, té aquest format de transferència entre nosaltres del que ha sigut la vostra feina. És un acte genuí del que entenem el que ha de fer una universitat. La universitat no s'ha de preocupar únicament del que fa dins, sinó que també ha de tenir una relació forta i profunda amb la que es fa fora i que realment venim aquí i, de fet,
els treballs que ja hem llegit i que ja hem valorat, justament ens fan sentir que tots tenim molt a aprendre. Estem, per tant, amb un territori comú al qual sempre sereu benvinguts. Moltes gràcies i comencem l'acte. Bé, doncs gràcies Jordi, l'enhorabona a tots i totes. Faig una referència molt breu a com hem volgut estructurar aquest acte i després començarem amb les vostres presentacions. Com dèiem, hi ha una primera part en què cadascun dels estudiants finalistes en el Premi Domènec Font en Comunicació tindrà 2 minuts per explicar el seu treball de recerca. Creiem que era important donar veu als protagonistes al final que sou de l'acte, que sou els finalistes, no? I per tant creiem que era una bona oportunitat escoltar com vosaltres mateixos presenteu el vostre treball i l'expliqueu als altres. Sabeu que ho hem explicat abans, però ho repeteixo per si de cas, us anirem cridant un a un, us poseu aquí a l'atril i tindreu 2 minuts, teniu un temporitzador aquí ja posat, per explicar la vostra recerca. Un cop haguem acabat amb les presentacions, en les quals, com us deia, l'objectiu únic és que ens expliqueu què heu fet, no us hi jugueu res amb això, els premis diguem-ne que ja estan decidits, per tant, tota la llibertat i tot el relax possible en aquesta primera part. Un cop acabat això, farem el lliurament de 2 mencions. Abans de passar a lliurar els premis pròpiament dits, donarem unes mencions que estan premiades amb un xec AFNAC de 500 euros cadascuna. I finalment ja vindrà el lliurament de 2 segons premis i d'un primer premi, 2 segons premis valorats amb 500 euros i un primer premi de 1.000 euros. Doncs bé, feta aquesta prèvia, si us sembla, comencem ja amb aquesta primera part de les vostres presentacions. Per tant, demano si pot venir, en Pol Álvaro Puig, que ens presentarà el seu treball Àlex Cebollero, una vida de cine, quan vulguis. Bueno, el meu treball, jo com a treball de recerca he fet un curtmetratge documental sobre la vida cinematogràfica d'un senyor del meu poble, Àlex Cebollero, i res, dir que és un dels pocs casos on una afició passa al terreny de la vida, ja que amb l'Àlex no hi ha un moment de la seva vida que el cinema no hagi estat per la seva ment, des que era petit, amb la Super 8, que anava per casa, gravant tots els racons, desitjant acabar el batxillerat i estudiar a l'Escola Oficial de Madrid, que va tancar, i va haver d'espavilar-se, anant a productores, arribant a treballar al costat d'importants directors de cinema espanyol com l'Ignasi Ferrés i Quino, i després, malauradament, va haver de deixar-ho, però va tornar ara al meu poble, Palafrugell, creant un cineclub a l'últim cinema de la vila, que era el Cine Garbí, i que malauradament també va tancar, i 6 anys després, amb la colla que van fer al cineclub, van decidir reanimar l'activitat al poble i gràcies a ells ara podem anar cada dissabte al cinema i gaudir d'una bona sessió de cinema que abans no podíem fer durant 6 anys. I res, per mi em va sobtar molt la perseverància i constància de l'Àlex a l'oferir cada cap de setmana cinema, encarregar-se'n de la programació, publicació, tot el funcionament que té una sessió de cinema. I és el que més em va cridar l'atenció. I vaig dir, això s'ha d'aprofitar perquè és un homenatge viu. I bé, moltes gràcies. Gràcies. Penseu a recollir el vostre diploma un cop acabeu la presentació. Molt bé, doncs ara és el torn de la Carol Castellano Góngora i en Daniel Valenzuela Ullés. Ens presenten el treball 4x4, 24 frames per segon. Sí. Com vulgueu. Bé, doncs nosaltres teníem en comú que ens agradava tant el cinema com la música. I doncs llavors vam decidir fer un treball que tractés sobre bandes sonores. L'objectiu principal d'aquest treball era analitzar la música en el cinema i veure quines emocions podia despertar. Llavors vam fer, primer de tot, una part pràctica on vam analitzar les variables que eren la música, el cinema i les emocions i les vam relacionar. Després vam fer una part experimental i finalment una part pràctica
en la que vam fer un curtmetratge i vam aplicar els coneixements que havíem anat adquirint. Doncs bé, la part experimental la podem dividir en dues parts pràctiques. La primera vam gravar una escena neutra on posàvem diferents bandes sonores per veure quina emoció podíem despertar. I l'altra part era agafar diferents escenes de diverses pel·lícules i posar-li una altra banda sonora per veure si aquesta emoció la podíem diferenciar o podíem provocar una altra que no fos la que portava l'escena en si. I per últim vam fer un curtmetratge que es diu Kevin, que la vam presentar a Montpassi i vam fer des del guió, la banda sonora, la producció i la postproducció. I les nostres conclusions, entre d'altres, van ser que és bastant difícil fer experiments que tinguin en conjunt les tres variables que hem dit abans, també que és bastant difícil algunes emocions més que d'altres poder provocar-les, com la por, i per últim que vam aconseguir el nostre objectiu fent el nostre curtmetratge. Gràcies. El certificat, sisplau. Molt bé, doncs seguim amb l'Aina Caviedes, Edo, amb el seu treball Mitjans de manipulació. Bé, sovint es creu que pel simple fet de ser mitjans de comunicació les notícies que difonen ja són de fiar i jo em vaig preguntar si realment era així i quina era la informació que estaven rebent els ciutadans. Clar, el periodisme és una professió que ha d'estar al servei dels ciutadans perquè ajuda a formar l'opinió pública i, per tant, és necessari oferir un contingut de qualitat i quan parlo de contingut de qualitat faig referència a objectivitat, veracitat, pluralitat, entre d'altres. Aleshores, què passa? Doncs que en l'àmbit del periodisme tot obeeix a dos interessos essencials. Un és l'ideològic i l'altre l'econòmic. I malauradament és molt difícil que les notícies no estiguin condicionades per aquests dos interessos. I davant d'això vaig començar un recorregut en l'àmbit periodístic. Primerament vaig fer una recerca d'informació en la que bàsicament posava en context tot el que després posaria en pràctica a l'anàlisi del contingut que afecta en els mitjans de comunicació, en el contingut que afecta a Catalunya. Bàsicament vaig analitzar els mitjans de comunicació de l'àmbit català. I amb aquesta anàlisi vaig poder ratificar la meva hipòtesi inicial, que era que hi ha manipulació en els mitjans de comunicació. I ja està. I agrair-vos a tots. Gràcies. Recordeu recollir el vostre diploma quan acabeu la presentació. Us quedeu molt relaxats i per tant ja no penseu en res més. Bé, la següent és la Sara Fonseré-Cots, que ens presenta el seu treball, El fotoperiodisme de guerra, l'arma més poderosa. No? Perdoneu, Ariadna Rebràs, la Guerra Freda a la pantalla. Disculpa'm, No. Bona tarda. El meu treball de recerca, La Guerra Freda a la pantalla, és la síntesi de dues de les meves passions. D'una banda, la Guerra Freda, amb el marc històric, i de l'altra, les pel·lícules. Primerament, em va costar una mica encaixar totes dues, però també gràcies a la meva tutora de treball de recerca, finalment vaig aconseguir formular la meva hipòtesi. I era saber, esbrinar, si les pel·lícules sobre la Guerra Freda estan ben adaptades a la realitat o no. Primerament, vaig haver d'indagar informació sobre la Guerra Freda i tot el que comportava, que anava des del 1945 fins al 1991. I posteriorment vaig triar 5 pel·lícules en funció d'aquelles que havien tingut més èxit entre els espectadors. I les vaig analitzar minut a minut. D'aquesta manera vaig poder identificar els elements reals de les pel·lícules que jo podia contrastar que eren reals gràcies al marc històric que portava d'haver estudiat a la part teòrica i després tots els elements irreals que diguem que seria el resultat de tota la producció cinematogràfica.
I d'aquesta manera va ser com finalment vaig poder resoldre la hipòtesi sobre si les pel·lícules durant la Guerra Freda estaven ben adaptades a la realitat o no ho estaven, determinant d'aquesta manera que de vegades el cinema manipula les pel·lícules per agradar més als espectadors, sortint-se així de tot el que és el marc històric. Moltes gràcies. Bé, ara sí que és el torn de la Sara. El fotoperiodisme de guerra, l'arma més poderosa. Bé, doncs la hipòtesi del meu treball de recerca és si el fotoperiodisme aconsegueix o no els seus objectius. Llavors, abans de crear aquest treball, jo creia que el fotoperiodisme de guerra sobretot ens volia informar i intentar canviar una mica la visió que tenim del món. I llavors, bé, vaig dur a terme la investigació i quan vaig acabar el treball de recerca em vaig adonar que no, que actualment no compleix del tot els seus objectius, tot i que esperem que algun dia sí que ho faci. I d'una banda vaig descobrir que els mitjans de comunicació moltes vegades no col·laboren a que nosaltres empatitzem amb les persones que estan vivint un conflicte i també que nosaltres a vegades també estem molt immunitzats al que és la violència en una guerra. I després, això em va semblar molt injust perquè sobretot en la primera part del treball vaig poder empatitzar una mica amb els fotoperiodistes en la mesura del possible, sobretot amb les entrevistes que jo vaig fer, i em vaig adonar que aquesta gent té una gran força de voluntat en aquests llocs i fer la feina que els agrada, malgrat tots els perills que hi poden haver. Llavors, aquest treball em va semblar molt interessant i espero que algun dia el fotoperiodisme de guerra sí que aconsegueixi els seus objectius completament. I bé, per acabar, que és una arma molt poderosa per canviar la societat, que ens permet empatitzar, com he dit, amb les persones que estan vivint una guerra, però també a trencar estereotips i a motivar-nos a nosaltres mateixos per intentar canviar com puguem el món. I això és el que vaig intentar fer amb el meu treball, obrir els ulls a totes aquelles persones que el llegissin o que estiguessin interessades en ell. I ja està. Merci. Molt bé, doncs el torn de la Clàudia García Ferret, que ha presentat el treball Un nou fenomen, l'influencer a Instagram. El meu treball de recerca, titulat Un nou fenomen, l'influencer a Instagram, té l'objectiu de descobrir quin és l'impacte dels influencers en les decisions de compra dels usuaris, en aquest cas a la xarxa social Instagram. L'aparició d'Instagram ha provocat molts canvis en la manera de publicitar els productes de les empreses en aquests últims anys. Llavors, amb l'ús d'aquesta xarxa social ha crescut notablement de la mateixa manera que ha crescut també el nombre d'influencers que han aparegut. Llavors, aquests usuaris a poc s'han anat convertint en portaveus de moltes marques i de moltes empreses i s'han anat transformant en un fenomen de referència en el qual els usuaris, els consumidors, els tenen per descobrir, per tenir consells pels criteris de compra, etc. Llavors, la finalitat del meu treball de recerca ha estat, per una banda, analitzar com s'ha introduït la publicitat a Instagram, aquesta xarxa social, després estudiar profundament el paper de l'influencer en aquesta xarxa social i les noves formes de publicitat mitjançant l'ús d'aquests personatges i, finalment, avaluar l'efectivitat, o sigui, si era viable o no l'ús d'influencers per part de les empreses mitjançant la recerca i estudi d'aquests nous mètodes, d'aquest fenomen. Així doncs, aquest treball s'ha centrat a definir el fenomen de l'influencer i com ha anat evolucionant fins a aconseguir l'èxit de masses que ha creat. Moltes gràcies. Molt bé, doncs li toca ara a l'Aina Gil Soler, que ha fet un treball sobre màrqueting olfactiu, odotips, la nova estratègia per diferenciar una marca. El màrqueting olfactiu és una disciplina que la majoria de vosaltres no deveu conèixer, però trobo que és molt interessant. El màrqueting olfactiu és una tipologia de màrqueting que utilitza les olors per tal de persuadir i influir en el comportament d'un possible client a l'hora de fer la decisió de la compra. Concretament, el meu treball es centra en els odotips, que són olors personalitzades que utilitzen les empreses de la mateixa manera que utilitzen els logotips tradicionals.
Així doncs, tant els logotips com els logotips tenen la mateixa funció, que és representar una empresa, però uns ho fan amb elements visuals i els altres amb elements olfactius. El màrqueting olfactiu té dues característiques que trobo que el fan molt interessant. Una és que és una disciplina molt innovadora, però molt desconeguda, i l'altra és que és extraordinàriament eficaç, ja que l'olfacte és el sentit que té més capacitat de fer perdurar els estímuls sensorials a la ment de les persones. Així doncs, vaig basar la meva part pràctica en aquestes dues qualitats. En primer lloc, vaig realitzar una enquesta per tal de veure si era realment tan desconegut i vaig comprovar que sí. I per altra banda, vaig fer una prova experimental utilitzant diversos logotips per tal de veure la seva eficàcia i efectivament vaig veure com la majoria de persones que van participar a la prova van poder identificar la marca a la qual pertanyia l'holotyp tan sols sentint la seva olor. Aquest treball m'ha permès conèixer el funcionament del màrqueting olfactiu i fent-lo ha crescut el meu interès per al màrqueting en general i també per al món de les olors. Moltes gràcies a tothom. Bé, ara és el torn d'un treball que l'han realitzat conjuntament 3 persones, l'Anna Llobet Pérez, la Margarita Mainat Zamora i la Júlia Valdés Torroella, i el seu treball es titula Existeix la dona en el cinema? Bé, nosaltres hem volgut investigar sobre l'evolució del personatge femení dins el cinema, però no tant en si com a directores o com a productores, sinó més el propi personatge, és a dir, hem investigat els diàlegs que tenen, com intervenen les pel·lícules, quina és la seva acció, el seu protagonisme, etc. Aleshores, per investigar aquesta qüestió, el que hem decidit és escollir 3 pel·lícules que són Dràcula, que és de terror, A Star is Born, un musical, i després el Love Affair, que és romàntica. I hem agafat diversos gèneres amb les pel·lícules originals i una sèrie de remakes per veure, com ha dit l'Anna, si existia una evolució realment històrica. I també hem de destacar que aquestes pel·lícules les hem escollit totes del cinema mainstream perquè, com podreu saber alguns, la majoria, és el cinema que més audiència té i, per tant, el que arriba a més persones. Després de fer l'anàlisi de totes les pel·lícules, vam arribar a la conclusió que no hi ha una evolució clara de la dona al cinema, sinó que tota l'evolució és estètica i física, i això és a causa del context històric de la pel·lícula, ja que són diferents anys, són remakes, i també de les indústries, que al final són les que tenen més poder sobre la pel·lícula, és a dir, la indústria té molt més poder que el director i és la que al final diu com es farà la pel·lícula. També la segona conclusió que vam treure és que la dona sempre està lligada a una figura masculina que és com el denominador comú. Molt bé, doncs seguim. Ara és el torn de l'Elisabet Molina Segarra amb un treball sobre l'objectivitat i el gènere en els mitjans informatius. Com vulguis, Elisabet. Bona tarda. Jo com podeu veure, vaig voler centrar el meu treball de recerca amb 2 temes principals, un basat més en el periodisme, que seria la part referent a l'objectivitat, i un altre també referent a un altre tema que m'interessava bastant, que era el gènere. I el fet de no voler renunciar a cap dels 2 em va portar a unir-los i realitzar aquest treball. I aleshores la part de l'objectivitat em va permetre poder fer un... a la part del gènere em va poder permetre fer un recompte de diferents notícies i poder comparar quantes notícies estaven escrites per periodistes dones i quantes per periodistes homes. I entre d'altres lectures que vaig poder fer amb l'excusa del treball de recerca vaig poder arribar a la conclusió que malauradament el gènere femení no està en molta paritat, té menys presència en els mitjans que no pas el gènere masculí. I en l'altra banda de l'objectivitat vaig poder comparar diferents notícies i també, com deia una altra noia, vaig poder comprovar que l'objectivitat tampoc es troba molt present en bastants dels mitjans informatius. I
I gràcies a aquest treball de recerca vaig poder fer, el meu objectiu era fer també una petita crida reivindicativa a aquesta falta de representació. I aprofito que em sobren uns minuts per donar les gràcies a la meva tutora de recerca, la Dala, i la meva família, que també m'ha ajudat molt amb el procés i la tria dels temes. Moltes gràcies. Molt bé. Li toca a l'Alba Muñoz Manzano, que ha fet un treball amb un títol enigmàtic, podríem dir, Essència. Bé, doncs el meu treball és un treball tant audiovisual com filosòfic. Es basa en diferents preguntes i qüestions que em porto fent durant molt de temps al plantejar-me el món al meu voltant. Llavors, a partir d'aquestes preguntes i qüestions, vaig treure 3 conceptes que són els que conformen els 3 capítols del treball. Per començar, el creixement, és a dir, el pas del temps i com ens afecta aquest a les persones, l'evolució i el procés que fem cadascú. Després, la realitat, plantejant-me què és la realitat i si tot el que vivim és real. I per acabar, l'amor, intentant entendre què és l'amor, si és un sentiment o una connexió que tenim entre totes les persones. I bé, cada un d'aquests conceptes primer els vaig treballar a partir d'una part teòrica que va consistir en la recerca de diferents teories filosòfiques que haguessin tractat aquests temes i així veure diferents visions. I després una part pràctica que va consistir en crear un vídeo a partir de cada un dels conceptes, així passant per un procés de creació audiovisual a partir d'un concepte abstracte. Llavors, la conclusió a la que jo vaig arribar a l'acabar aquest treball, després de fer una recerca teòrica i una expressió audiovisual, va ser el poder arribar a comprendre el món d'una manera una mica més profunda i arribar a l'essència. Moltes gràcies. Molt bé, doncs li toca a la Marta Planes Folcrà i el seu treball Anhels de saber. Bona tarda. Anhels de saber és un treball que s'ha centrat en l'estudi sobre la influència i el poder que exerceixen els mitjans de comunicació i la premsa dins el procés català d'independència. Aquest treball de recerca ha estat molt vocacional per mi, ja que la política i la comunicació m'han atret des de sempre. Dins del treball de recerca, dins el seu cos, vaig voler dividir el desenvolupament en una part teòrica i una part pràctica. Dins la part teòrica hi trobem una breu explicació sobre els principis de la història de Catalunya i del moviment independentista com a promotor. Per altra banda, també em vaig voler interessar en saber com funcionen els mitjans de comunicació i quina influència hi tenen dins la societat, l'opinió pública i la política. Per altra banda, dins la part pràctica, em vaig centrar molt més en fer una anàlisi sobre com la premsa nacional i internacional tractava la informació dels dies més importants dins del procés i com de presents eren les xarxes socials dins aquest. Així doncs, també m'agradaria remarcar algunes de les entrevistes que vaig poder realitzar, com va ser el cas de la del 130è president de la Generalitat, Carles Puigdemont, o la del president del Partit Popular al meu municipi, que em van ajudar a conèixer la diversitat d'ideologies. Com a conclusions extretes, vaig poder conèixer de primera mà com es va portar l'organització del referèndum al Berguedà, com hi arribava la informació i també, a part, saber destriar les fake news de les que no ho són. Així doncs, aquest ha estat un breu resum del meu treball de recerca. Gràcies. Molt bé, doncs és el torn de la Sofia Rodríguez Navarro i ella ha fet un treball que es titula Els consumidors d'avui i els compradors de demà, anàlisi de la publicitat televisiva de joguines. Bona tarda, soc la Sofia i ara us faré 5 cèntims del que va ser el meu treball de recerca. Amb el títol Els consumidors d'avui i els compradors de demà, el meu treball és una anàlisi de la publicitat televisiva de joguines, amb l'objectiu de veure principalment com influeix la publicitat en els nens i nenes. Ho he dut a terme a partir de 3 perspectives. Primerament, vaig voler saber l'opinió que tenien els pares envers de la influència que exercia la publicitat en la vida dels seus fills, així que ho vaig fer a partir d'una enquesta. Seguidament, per tal de saber-ne directament l'opinió dels infants, vaig anar a l'Escola Salesians de Badalona, on vaig fer una activitat amb nens i nenes de segon de primària. I per últim, jo mateixa vaig analitzar un seguit d'anuncis per veure si complien o no un codi deontològic que el regula.
Els resultats mostren que tant els pares com els fills estan força influenciats per la publicitat. A més, els infants són un target molt vulnerable i això els converteix o sigui, els publicistes troben que és un gran mercat del futur però també del present. Això pot tenir com a conseqüència que les generacions futures siguin més masclistes i més consumistes que les anteriors. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sofia, el certificat. Gràcies. Molt bé, doncs és el torn de l'Eduard Vallmitjana Fauro, ja estem acabant. El seu treball es titula El videoclip contemporani d'èxit, música, imatge i discurs. Bé, el meu treball de recerca, com podeu veure en el títol, va consistir en analitzar el videoclip, més precisament els videoclips de música pop, que és el que podríem dir que està més en la salsa avui en dia. I més concretament em vaig dedicar a analitzar els 20 videoclips més visualitzats a YouTube. Tot això va comportar una sèrie de qüestions que vaig escriure, com per exemple què podem considerar un videoclip, quines són les parts que el componen i també dins de YouTube com funciona el sistema de visualitzacions i altres qüestions que entren dins de la manera, el mètode en què un videoclip arriba a ser popular o a entrar en la llista aquests dels més visualitzats. Dins d'aquesta llista podem veure videoclips com el Despacito o el Gangnam Style. I bé, en l'anàlisi em vaig agafar i vaig dividir el videoclip en 4 parts principals. Un d'ells és la música, quines característiques té, especialment la música pop, que és el que més engloba, però també hi havia un creixement de la música llatina. També la imatge, tota la part visual, el discurs, que és el que diu la lletra, i després hi havia un altre apartat que al final va resultar ser el més important i el que tenia més presència, que és la qüestió social, que són totes les tendències, les modes i com tot això, juntament amb internet, influeix en la popularitat del videoclip en si. Gràcies, Eduard. Passem doncs ja a l'última presentació. Haureu vist que hem procedit per rigorós ordre alfabètic, per tant no busqueu pistes sobre possibles premiats en funció de l'ordre. És l'Ariadna Verdú Hernández i el seu treball es titula Under Advertising Stereotypes. Well, some of my objectives when doing my research project were to specify the effects advertising has on young people's self-esteem, to ask people which their thoughts on beauty canons are and also their consequences, such as eating disorders, to teach children and adolescents how to be aware of the influences advertising can have, and to make them understand that diversity is beautiful. My motivations were very linked to the outrage this great social problem creates on me, and I compared the results of more than 650 adolescents I surveyed with official studies to know how many people are not comfortable with their body. After analyzing this data, I carried out awareness workshops in Marista Sans Las Corts for students from 8 to 15 years old. I noticed that even kids distinguish what is to be a man and what is to be a woman, and that's because advertising uses techniques to manipulate us that aren't used in education, so nobody teaches us how not to be persuaded, and we don't realize we are. Thank you for your attention. Hola a tothom. Moltíssimes gràcies per les presentacions a tots i totes. Han estat realment fantàstiques i crec que ens han servit per tenir un panorama bastant genèric de totes les apostes de recerca que feu, que totes són molt interessants. Anem pels premis, per les mencions i els premis, sí? Molt bé. Doncs el jurat del Premi Domènec Font al millor treball de recerca de batxillerat en comunicació vol reconèixer amb l'acte d'avui la tasca realitzada per tots i totes, més de 60 treballs presentats
així com la implicació dels seus tutors, dels instituts, tutors i tutores, de l'entusiasme dels pares i mares, de les famílies, dels amics, de tota la gent que ha format part d'aquest procés important, que per la intensitat, per la il·lusió i pels temes abordats que realment marquen un compromís amb la societat important i que nosaltres reconeixem com a tal també. És un camí que heu encetat en l'àmbit de la recerca. Creiem que és importantíssim que en els instituts avui en dia s'estigui treballant des de la perspectiva de la recerca per donar-li la importància que té i l'impacte que té en la societat i també la visibilitat que té, de manera que ho celebrem des de la universitat molt especialment. Començarem per les mencions. Em tocarà presentar dues mencions. Quedi clar primer que les mencions no exclouen poder guanyar un dels premis que venen més endavant, d'acord? Doncs nosaltres hem decidit crear dues mencions. Les dues mencions que hem creat les hem fet en base als treballs que s'han presentat perquè ens han remogut o ens han generat la voluntat de poder marcar una menció. És com donar com un premi, no el mateix valor que els altres, però sí com un accent, diguem, a la feina que heu fet amb aquests dos temes que ara presentaré. La primera és la menció de perspectiva de gènere. Hem decidit atorgar una menció sobre perspectiva de gènere, en primer lloc, perquè diversos treballs presentats al Premi Domènec Font aportaven una anàlisi sobre aquesta qüestió, però també perquè des de la Facultat de Comunicació venim treballant de manera intensa en el desplegament de la perspectiva de gènere als nostres continguts. Celebrem, doncs, molt aquesta preocupació que hem vist present en els vostres treballs, en molts dels treballs, no només alguns dels finalistes que heu pogut, públic en general, escoltar aquí, sinó també dels que no han estat finalistes, i celebrem, com deia abans, molt especialment que aquestes preocupacions i temàtiques estiguin presents ja en la feina de l'Institut. Per tant, la menció sobre gènere és pel treball Existeix la dona en el cinema, d'Anna Llobet Pérez, Júlia Valdés, Torroella, Margarita... Estan a dintre els tres certificats. Llegem-la amb algú perquè facin les fotos. Gràcies. Passem a la segona menció. La segona menció hem decidit atorgar-la com a treball de creació. Hem decidit atorgar també, com dic, una segona menció vinculada a la recerca aplicada en creació audiovisual, com heu vist també a partir d'alguns dels treballs finalistes avui presents aquí i els no finalistes. Creiem doncs, que és molt important fomentar projectes de recerca a través de la creació de la praxis artística que aportin mirades crítiques i reflexives expressades en formats audiovisuals. La menció de creació és pel treball Àlex Cebollero, Una vida de cinema, de Pol Álvaro Puig. Molt bé. Les dues mencions que havíem de presentar. En els processos de recerca, en tota la feina que heu fet, hi ha hagut molta veritat, hi ha hagut molta emoció, molta intensitat, molta implicació i, com dic, molta veritat. També hi ha hagut molta veritat, hi ha molta veritat i emoció en aquest acte, excepte una petita cosa, i és que us hem fet un petit engany, i és que no només hi ha dues mencions, sinó tres. Aquesta és l'única part de no veritat que en el moment d'anunciar-la es converteix en una veritat que genera certa tensió per qui no sabeu de què estic parlant, i és una menció a la millor presentació de les presentacions que heu fet. El jurat, per tant, ha decidit crear aquesta tercera menció per valorar les competències comunicatives i, per tant, que pretén promoure la síntesi i la transferència de recerca al públic general, la transferència. Durant les presentacions que heu fet vosaltres, les 14, la professora Emma Rodero, que està allà, la professora Emma Rodero, que és experta en comunicació oral, ha estat valorant, prenent notes d'una manera molt express i molt ràpida, i ella és la que, si us plau, Emma, baixa, la que
farà la presentació d'aquesta menció i donarà la menció a la millor presentació. Gràcies, Emma. Bueno, això és una tremenda responsabilitat, però bueno, intentarem... Bueno, era una sorpresa, evidentment, però no volien que tinguéssiu aquesta pressió al fer la presentació. És molt difícil el que han fet, posar-se aquí en el faristol i, a més, fer una presentació en 2 minuts on es premia especialment i la capacitat de síntesi, que és molt important, és molt complicat. O sigui que tots ho han fet molt bé. O sigui que la primera cosa que jo voldria fer és un aplaudiment molt fort per tots. Bueno, i evidentment volien fer aquesta presentació perquè sabeu que avui en dia ja no és només important tenir una idea, tenir un projecte, sinó és molt important saber-lo comunicar. Aquí nosaltres a la Facultat de Comunicació treballem l'oratòria, treballem la comunicació oral i per cert també aquí a la Pompeu Fabra tenim un curs en el campus júnior especial per vosaltres que es diu Expressió Oral, que es fa al juliol, on treballem aquestes habilitats. O sigui que molt important si volem al final presentar bé els nostres projectes. Bé, què he valorat? He valorat les dues coses que sempre valorem en tots els concursos i en totes les proves i en l'assignatura d'oratòria amb els estudiants, que són les dues parts que té una comunicació, la part de la comunicació verbal i la part de la comunicació no verbal. Evidentment, aquí estem parlant d'un treball de recerca. Per tant, el que sigui un projecte ben explicat, senzill d'entendre i especialment ben estructurat, és a dir, que jo sàpiga què has fet exactament, has explicat bé la justificació, l'objectiu, la metodologia i les conclusions, tot el projecte sencer, en 2 minuts, imagineu-vos. Això és molt important i això és una de les coses que hem valorat. La segona és la comunicació no verbal, perquè la comunicació no verbal és també molt important. Per tant, els gestos, la posició, el contacte visual, és molt important també, i la utilització de la veu i el somriure. Per tant, totes aquestes coses plegades, ja dic, jo us donaria un premi a tots, però com no podem, doncs anem a veure qui ha estat el premiat, o els premiats, perquè tenim grups també. Bueno, esteu nerviosos? No. Sí, no, estan molt tranquils, no hi ha cap problema. Bueno, doncs valorant això, que la comunicació verbal hagi estat bé i hagin explicat bé tots els punts i que a més ho hagin fet amb contacte visual, amb un somriure, amb una bona veu, amb una bona intensitat, que se senti bé, doncs el jurat ha decidit, en aquest cas, no només jo, també hem fet una petita enquesta, premia la Carol Castellano i el Daniel Valenzuela. Jo he dit que és una menció i també 100 euros, una tarda regal. Perdó, una foto. Poseu-vos aquí. Molt bé, gràcies, Emma. Doncs arriba el moment de la veritat. Ara sí que entrem a la fase de lliurament dels premis. Sabeu que hi ha 2 segons premis i un primer premi. I per aquests guardons també és important, i el jurat ho volíem destacar, tenir en compte una consideració per la figura dels tutors, que en els instituts feu una tasca increïble d'acompanyament en els estudiants a l'hora de l'elaboració del seu treball de recerca, que creiem important també destacar. I per tant, quan demanem els guanyadors i diem qui són els guanyadors, us demanem també que el tutor, o si no ha pogut venir algun representant del vostre centre, vingui també aquí perquè li puguem donar també un diploma de reconeixement. Bé, quin seria el primer dels segons premis? Doncs bé, el jurat hem decidit que per l'anàlisi sistematitzada que fa de la informació recollida sobre perspectiva de gènere i sobre objectivitat en l'àmbit del periodisme, volem atorgar el primer segon premi al treball L'objectivitat i el gènere en els mitjans informatius d'Elisabet Molina del Col·legi l'Estonac.
premiada. Felicitats. Disculpa, la tutora que m'ho Molt bé. Continuem amb el segon premi. Vaig directe, Per l'originalitat i la reflexió sobre l'evolució de la representació de la dona en el cinema, hem decidit atorgar un segon premi a Existeix la dona en el cinema, d'Anna Llobet, Júlia Valdés i Margarita Marina. El tutor-tutora? Tutor-tutora, sisplau. Enhorabona. Gràcies. Bueno, i és el moment, el gran moment del primer premi, amb la qual cosa convido el degà Jordi Balló que ens acompanyi en aquest moment de més solemnitat. Pel rigor, la capacitat analítica i metodològica del treball i per l'originalitat en l'estudi de les olors com a estratègia d'identitat de marca, hem decidit atorgar el primer premi al treball Màrqueting olfactiu Odotips, la nova estratègia per diferenciar una marca, de l'autora Aina Gil Soler, de l'Institut Castell del Quer de Prats de Lluçanès. Bueno, moltes gràcies a tots. No m'ho esperava, la veritat, però moltes gràcies. Agrair a la meva família perquè m'ha ajudat molt i també a la meva tutora i vosaltres per assistir. Moltes gràcies. No sé què més dir. Bé, molt bé. Estic d'acord amb el que heu dit, no? Ha sigut un acte molt emotiu i crec que ha complert aquesta funció que us deia al començament, de que realment això és transferència de coneixement, no? És intentar resumir en un sol acte aquest sentiment de comunitat que us deia al començament. Estem molt contents del canvi de format, o sigui que us havia avisat que això era la primera vegada que ho fèiem, però això és el que no únicament en aquest acte, sinó en altres iniciatives que la facultat i fins i tot aquest campus tira endavant, justament és pensar que està sempre oberts a aquesta idea de que la comunitat universitària no la formen únicament els professors i els estudiants que entren dintre d'una universitat, sinó que el campus, pel fet de dir-se campus, té un sentit d'obertura molt més gran. Aquesta facultat i aquesta universitat està, com tots, en moment de transformació. Aquest és un moment molt agradable, no? Quan les coses saps que has de repensar-les, has de repensar les formes d'impartir les classes, has de pensar el paper de les relacions dels estudiants que han marxat i que continuen tenint la porta oberta per poder fer activitats a dintre de la universitat, i també d'aquells que encara no hi són però que tenen aspiracions i iniciatives per poder-hi participar. El campus aquest és un campus que el volem cada cop més obert, és un campus que està en un barri carismàtic, en un barri que combina la idea de ser un barri tradicional i al mateix temps un barri que genera nous coneixements, i per tant
el que us voldria dir abans que sortim a prendre un berenar que hem preparat amb tots vosaltres i de fer-nos, abans d'això, una fotografia davant de les lletres de la universitat per part de tots els finalistes i tots els participants. Us volia dir que moltes gràcies. Aquest és un territori obert i tingueu clar que si té algun sentit la universitat pública és justament perquè ens fa sentir a tots que som capaços de participar en ella i de saber-la modificar, de saber-nos apropiar dels seus bons resultats. I els bons resultats, una de les coses interessants de la universitat és que tothom se n'alegra que a tothom li vegi bé, perquè la universitat funciona i la societat respon a aquest repte que significa la universitat si tots els seus membres els hi va bé. No tot arreu passa això, i jo crec que als instituts passa i a la universitat també volem que passi. Moltes gràcies. Anem a la foto? Anem a la foto?